Entrega número 8 de... Acció! Empresaris catalans endeutats amb persones poc recomanables, gàngsters russos instal·lats a la Costa Brava, prostíbuls en crisi que naveguen a la deriva, albanocosovars especialistes a assaltar xalets i un bon grapat de diamants dins una caixa forta que resoldran la vida de qui els tingui en el seu poder. Al final de la partida, qui té la reina de diamants a la màniga? Al volant del BMW X5 és com si el món s'aturés. Agafo força, respiro fondo, em toco les costelles per veure si estan senceres després de la pallissa d'ahir a la nit. Miro pel retrovisor per assegurar-me que avui els russos no em tornen a perseguir. I em relaxo. Aquí controlo jo porto les regnes, jo condueixo, jo decideixo. I agafo una carretera comarcal per fer quilòmetres sense rumb. Només pel plaer de conduir, com diuen a l'anunci de televisió. Perquè sí, m'agrada conduir el meu cotxe de 80.000 euros. I aquí no. Dels editors de... i també de... Arriba a aquestes festes una nova entrega.